Molt bon dia, estem a la Cartoixa d'Escala Dei, al Priorat, i diuen que en cada una de les cel·les, no diuen, si veniu ho veureu, hi ha 3 estadis diferents de jardí. El primer és el que està just al claustre de cada una de les casetes de les cel·les on vivien els cartoixans, després n'hi ha un altre segon nivell, que és on estem ara, i un tercer a dalt. I plantàvem flors, a banda de plantes aromàtiques i arbres fruiters. Quina mena de flors? Lliris, que simbolitzaven Jesús, i roses, que simbolitzaven Maria. Totes les esglésies cartoixanes, les cartoixes, perdoneu, hi tenen una església dedicada a Sant Bru, que diguéssim que és el seu patró, no? I diuen que hi havia precisament un capellà, que es deia Bru, que resava tan fervorosament que era el que aconseguia que les seves roses fossin les més grosses, les més boniques, les que s'esbadallaven més i després sempre les posaven a l'altar principal. Hem estat resant una estona. Veieu aquesta que està tancada? Doncs hem aconseguit que s'obrís. Així una mica tronxa i motxa perquè no som massa creients i aleshores, clar, no s'ha acabat d'esbadallar prou bé. Però si veniu a la Cartoixa i reseu, obrireu les roses.